Messi per dins, li han fet falta i ell de l'avantatge, continua Messi, acaba perdent la pilota, demana falta pel desequilibri. El Barça continua pressionant, a punt de recuperar-la, mira, la recupera Busquets amb Messi, Messi per dins, davant seu Parejo, l'encara, se'l fa, la posa a la frontal, el xut fora. Ui, com ha sortit. Sí, la primera acció del partit marca. I els companys de Beso felicitant-lo, perquè segurament ha evitat un gol. Li han dit, després te daremos un beso. Endavant. 14 de la primera, 0-0, la sentada de Rakitic, Jaume Domènech amb els 2 punts, la volea d'Aleix Vidal a l'Avinguda de Madrid. Ui, gairebé. César Roberto a l'extrem per Aleix. Aixeca el cap Aleix. Aleix la posa per Rakitic a la frontal de la petita. Rakitic s'ha quedat sense opció de xut, s'ha quedat sense angle. Quina llàstima. La centrada enrere, toca la pilota amb el cap, un defensa. El temps de partit amb 3 quarts de camp atacant del València. Només un 10%. Alba amb Messi a l'interior de l'àrea. Se l'atura. Continua Messi encara, continua Messi. Oh, la posa perfecta per Alba. Alba amb Messi. Messi, que ha intentat un barret, se li ha escapat fora de porteria. Quina llàstima. Jo crec que li ha quedat la pilota a la dreta, quan li torna Alba. Primera. Ara Valverde ha intentat corregir alguna cosa d'un Titi. Mira Messi com la posa perfecta per Luis Suárez a l'interior de l'àrea. Oh, hòstia, ha estat ràpid el Beso aquest una altra vegada, corna. S'ha quedat un palet curt a la passada segurament també, per això Suárez no ha pogut explotar la velocitat. És el Alba amb Aleix Vidal, compta, el control amb el pit, hosti, que bé. Aleix Vidal la baixa per Messi, Messi arrenca, continua Messi amb Suárez, no, dóna-la, el xut amb l'esquerra fora. Arribaven de cara Rakitic i Iniesta. Sí, no ha semblat el millor moment. Sergi Roberto a la zona de penal, Sergi Roberto amb Rakitic en curt per Messi, el retall de Messi se la canvia de cama, feia una sotana, Rakitic amb Busquets que fa un toc per Sergi Roberto, aquest amb Messi a la frontal, supera Andreas, la pica per Iniesta la centrada enrere, hi ha un rebot, la segona centrada, ha tocat la pilota Jaume Domènech i ha evitat la rematada de Suárez, si no Suárez feia el gol, Aleix Vidal corna. El senyor Sánchez Martínez, Messi que prova xutada a porteria, a veure si desviava algú la pilota. Jaume Domènech, Piqué ha estat a punt, Sí, i ha fet una cosa una mica acrobàtica, em pensava que s'havia fet mal i tot, però no, s'ha aixecat. Hauríem d'aprofitar també que no plou, perquè la segona pinta que la cosa es complicarà. La veritat és que és d'aquelles centrades xuts que tenen malícia, perquè només cal que un company la desviï i segurament pot ser gol. I l'atac del València li pren la pilota, compta ara que el contraatac té bona pinta. Vieto creua la línia de mitjos, s'afegeix un minut. Anirem fins al 46, té la pilota Andreas Pereira amb Vieto, posa el cos Piqué, Vieto se'l fa, entra a l'àrea Vieto, la centrada enrere, un tití, la pilota rebota amb Piqué, la treu. Montoya s'apropa a l'àrea, fa una passada, li torna la pilota a Montoya, la rematada fora. Doncs mira, primera jugada d'atac per Iniesta amb Rakitic per dins. Continua Rakitic amb Messi a la frontal, Messi a l'interior de l'àrea, continua Messi, se la posa a l'esquerra Messi, el xut fora! Al lateral de la xarxa. I qui divideix és Rakitic, que està fent un partit per tot, equilibrant, pressionant, arribant de segona línia i fins i tot ara conduint. Bé, però en 3 minuts ja has generat una ocasió clara de gol, fins i tot diria que més de qualsevol que hagis creat a la primera part. Carlos Soler se l'endú finalment Montoya juga amb Rodrigo a prop de l'àrea, una passada per Parejo, el xut, Silesen. Doncs primer xut entre els 3 pals al València. I xuta qui menys ha de fer-ho, perquè Parejo té un guant. De fet, és el primer xut entre els 3 pals en tot el partit, perquè el Barça ha xutat 7 vegades, però... Va cap a la pilota Leo Messi, el rebuig de Jaume Domènech, Iniesta, la sentada d'Iniesta, la pilota Umtiti amb Iniesta la posa a l'interior per Suárez, que posa el cos, el retall de Suárez, falta en atac. Es veia venir. Encara no sou usuaris de Golden Park Ponesa, és molt fàcil. És molt fàcil, us podeu registrar i emportar-vos el bo de benvinguda més senzill del mercat. Obtindreu el 50% del vostre primer dipòsit, és a dir, podeu obtenir fins a 100 euros gratis per començar a fer les vostres primeres apostes. Tipster, va, afina el nas. Resultat final 1-0, 2,40 € per euro apostat. 2,40 per euro apostat a Golden Park Ponesa. I recordeu... A l'extrem per Alba. A veure què fa Alba, la sentada d'Alba, buscant Messi la frontal de la petita, el rebuig és per Iniesta finta una centrada, la torna a posar per Alba, que guanya la línia de fons, la sentada d'Alba per Messi d'esquena a la porteria, gira, continua Messi, la centrada al segon pal, la rematada, Suárez, gol! Gol!
Luisito Suárez, però molta atenció a la centrada de Lionel Messi, que rep a l'interior de l'àrea, guanya la línia de fons, aixeca el cap i pica la pilota amb subtilesa, amb dolçor, amb precisió, la posa perfecta al segon pal perquè remati de cap de manera inapel·lable el depredador. Gol del Barça, gol del Nou. 26 de la segona part, 1-0, guanya el Barça. Ataca el València, la centrada a l'interior de l'àrea, el rebuig de Piqué, el xut. El xut. Ha fet vista, no? Ha fet vista, Silesen aquí. Ho ha vist clarament, Ha estat Coquelin, no? Sí, el sostre de la porteria. Ha tocat a la xarxa per la part de dalt. Amb aquesta carta, i Fede Valverde, el Deportivo, la màgia de Panini. Isco el posarà en cap per avall. Coutinho, el retall, el xut, Jaume Domènech. La segona pilota és per Paquito Alcácer, que la posa per Paulinho amb Sergi. Si vol xutar és molt lluny, però ho provarà, el xut de Messi, fora! Doncs a punt ha estat a clavar-la. Sobre Ferran Torres, el València el va inscriure ja com a jugador de ple dret del primer equip ahir, i va haver de demanar a la Federació Espanyola que l'alliberés de la concentració sub-19. Maximovic, Coutinho clarament més còmode en aquesta zona del terreny de joc. Va trepitjant la pilota, continua Coutinho, la posa perfecta a l'interior de l'àrea per Suárez amb Messi, Messi busca el xut, continua Messi, el xut, corna. Hòstia, quan joc et genera aquest tio aquí a la banda esquerra. Coutinho decideix centrar, el rebuig de la defensa, la baixa Paco Alcácer amb el pit, el xut, Jaume Domènech, corna. Quina gardela de Paco Alcácer, que bo el control i el xut impecable, Alcácer està molt fi, molt útil tot el que fa, molt sentit. M'agrada molt aquest Continua Alcácer. Messi la posa en profunditat per Suárez entrarà a l'àrea per l'extrem, calma Luisito, la posa per Messi la frontal, aixeca el cap Messi, se la posa a l'esquerra, el xut, fora. Relliscat, no? I li hauria de treure targeta Paulista, perquè li ha quedat... Per Messi no ha estat bona, Messi és conscient que ha de pressionar. Compte el contraatac del València, compte que surt Silesen, ha mesurat malament, compte que se'l pot fer el defensa. Molt bé Silesen, que bé has manat. 26 metres, diu la televisió. El xut de Messi a les mans de Jaume Domènech. Supera la tanca, però fluixet. És cap al joc. Vieto supera Coutinho, la dona per Coquelin, la centrada de Coquelin, la rematada fora. La rematada molt desviada des del segon pal, fora de Santi Mina. Arribem ara al 48. Xiula el senyor Sánchez Martínez al final del partit al Camp Nou i a la sintonia de RAC1. Barça 1, València 0.